casa aquí vivim i aquí somiem. Si mal li volen sempre la defensarem. Vinguin de tots costats, si no li volen mal, veniu, siau tots benvinguts a Sant Cugat. Lloc per tots i encara queda molt a fer. Cal ser despert, no deixis per demà el que ara puguis fer si vols guanyar. Vine i recorda que tenim un vell passat, viu i treballa pel present i el que vindrà, i mira al teu costat, comença a caminar. Veniu, siau tots benvinguts a Sant Cugat. A Sant Cugat. Gràcies. Faria l'Eix? Com faria? Siau tots benvinguts Que bé cantes, a eh? Sant Molt Cugat. bé. Bona tarda, Marina. Bona tarda. Com estàs? Molt bé, quin himne més maco, no? Sí, l'himne de la ciutat, clar que sí. Sí. A més, la lletra és de Frederic Roda i la música de Toni Xuclà. Ah, Sí, mira, sí. i aquesta Fa interpretació... goig, això, eh? Sí, hi ha moltíssima gent. Benvinguts i benvingudes. Quina interpretació més maca que ens han fet la cantant Núria Mestre i el guitarrista Sergi Guixens, que són alumnes històrics de Fusió, l'Escola de Música i Dansa aquí a Sant Cugat. Ha estat brillant, trobo. Una excel·lent manera de començar aquest acte de lliurament de la primera edició dels Premis Sant Cugat de l'any. Què Sí. passa? Per què mires així? Primera edició. Vull Sí, dir, primera jo edició. he vist aquí algun alcalde ja presentant aquests premis. De fet, et diré que si és la porta d'entrada a l'alcaldia, Sí? jo avui ja em puc començar a preparar el meu eslògan. I deixaries la ràdio? Sí. Per Sí? Sant Cugat i per Valldoreix, vota l'Eix. No. No, eh? No. No li rigueu aquestes bromes així, no, que se'ns vindrà amunt i no. A veure, tens part de raó, això és veritat. És la primera edició d'aquests premis recuperats, diguem-ho així, però fem una cosa, no? És que tornem a començar i ho fem bé? Sí. Per allà? Sí. Per aquí Ara us ho darrere. explicarem tot. Ara Un venim. moment. Per cert, avisa'ls. Sí, les persones que han de lliurar premis que s'acostin aquí, sisplau. Val? Que es vagin acostant, que ara arrencarem amb la gala de seguida. Sí. Vinga, un fort aplaudiment. Va. Més fort, a veure, més fort. Ara sí, bona tarda, Sant Cugat. Bona tarda. Molt bé. Ara sí. Bona tarda, bona tarda. Benvinguts a l'acte de lliurament de la primera edició d'aquests Premis Sant Cugat de l'any, uns guardons que el que venen a ser són hereus dels Premis Santcugatencs de l'any, que els que sigueu de Sant Cugat de fa molts i molts anys, recordareu que és una iniciativa que anava lligada a l'associació Amics de Ràdio Sant Cugat, que van començar l'any 82 i que es va allargar fins al 2002. Sí, i després hi ha 3 anys sense premis, del 2002 al 2005, i al 2005 l'Ajuntament el que fa és agafar el relleu dels Amics de Ràdio Sant Cugat i institucionalitza aquests guardons i els passa a anomenar Premis Ciutat de Sant Cugat. I es van lliurar del 2005 al 2018 com a Premis Ciutat de Sant Cugat. Per tant, van desaparèixer, però ara tornen amb un nou format i aquesta primera edició és extraordinària perquè per donar continuïtat a tots aquests guardons es lliuraran els premis corresponents a 5 anys. Per tant, entre el 2019 i el 2023. Sí, són 10 premis en aquests 5 anys perquè cada any tindrà el premi individual d'una persona i un de col·lectiu per cadascun d'aquests 5 anys. Per tant, del 2019 al 2023, cada any un premi individual i un de col·lectiu. Ho farem àgil, que ningú pateixi. Sí. I a més hi haurà alguna sorpresa també. Ai. Els premiats, només per saber d'on surten, com s'han escollit, han estat proposats per un jurat, per una comissió de propostes formada per tècnics municipals, d'una banda, i també per representants de la societat civil de Sant Cugat. I a més també s'atorgarà, a banda d'aquests 10 premis pels 5 anys,
el Premi Extraordinari Sant Cugat 2023, que enguany reconeix la trajectòria personal del premiat, de la figura premiada. És un guardó de designació directa de l'alcalde que reconeix persones que hagin destacat per la seva trajectòria personal, per la seva aportació notable a la vida col·lectiva en qualsevol àmbit ciutadà o bé per algun fet concret de gran relleu a la història de la ciutat. Com que ho hem explicat tot, tenim també els que entreguen premis preparats. Anem per feina, Aleix, comencem a donar els guardons, que per cert estan creats per l'artista local Pep Codó. És una escultura, la teniu aquí, que representa els orígens agrícoles de Sant Cugat a través de la simbòlica fava de Sant Medir, que està feta amb terra cuita de les antigues bòbiles del municipi i connectant d'aquesta manera també amb el nostre passat terrissaire. Has dit fava, eh? He dit fava, sí. Has dit fava. La fava. La fava és un producte de la terra que ens identifica molt els santcugatencs i santcugatenques. Convençudíssim n'estic. Però que no has viscut mai l'Aplec de Sant Medir? No. Me n'han parlat molt bé. Sí que és veritat. I vaig a córrer a vegades, que agafo el camí del Pi d'en Xandri i vaig a córrer. Santcugatenc, però no ha viscut cap Sant Medir, això ho solucionarem l'any que ve. Aquest any ho solucionarem. Sí, aquest any. No el xiuleu. És que ha dit fava, ja veig que va de debò, que els premis són una fava, no? Sí, home, és molt simbòlic aquí a Sant Cugat. La veieu? Ara quan els anem entregant el veureu. Però això què és? Com el tortell de Reis? O sigui, que els premiats se'l paguen ells, el premi? No, la fava... Els ha tocat la fava, se'l paguen? No. La fava a Sant Cugat és motiu d'orgull, de reconeixement, i saps què fem per Sant Medir? Ens la posem aquí i au, a lluir la fava. Sí, cada 3 de març. Que bonic. Doncs vinga, va. Una joia preuada, eh? De veritat, anem a començar a repartir els premis, magnífics premis que ha fet aquesta obra d'en Pep Codó. Començarem per l'any 2019. Exacte, i per lliurar aquests premis Sant Cugat 2019 en categoria individual i col·lectiva, cridem a l'escenari ja Bernat Picornell, segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament, i l'Ali Mateu, que és la directora artística del cos de dansa de l'Esbar. Bona tarda. Per fundar el seu país, NASCO Tech, la primera empresa social que genera oportunitats laborals per als graduats de Ghana, el Premi Sant Cugat 2019 en categoria individual és per l'Usman Umar. La veritat és que costa treure les paraules per descriure realment el sentiment d'aquest moment. Encara recordo el primer cop que vaig anar a Castellers perquè l'únic que s'assemblava al que jo feia a la meva aldea era pujar arbres. I aquí a videojocs no en tenia res. I tampoc tenia amics amb qui jugar perquè no havia anat a l'escola. I a Castellers em vaig veure identificat perquè com a mínim s'assimilava el que jo feia a la meva aldea. I sincerament encara tinc aquests records com si va ser justament allí. Estic profundament agraït d'avui poder estar aquí i sobretot m'agradaria recalcar el fet que jo avui soc l'enxaneta que em veieu, però sota hi ha moltíssimes altres persones que sense ells avui no estaria aquí parlant d'això. M'agradaria donar les gràcies. Aquest premi no és per mi, sinó és per a la meva mare, Montserrat Rurapié, i sobretot al meu pare, que avui, desgraciadament, no es troba bé per salut i no pot estar aquí. Gràcies de tot cor per demostrar que amb l'amor es pot construir país. Gràcies. Bernat. Escolta, acosteu-vos aquí. Acosteu-vos que farem la foto. Fem-la aquí al mig, que es vegi bé amb l'escenari, amb el nom de Sant Cugat, fem aquesta fotografia. Un fort aplaudiment per l'Usman Umar. Molt bé. Espera't, Usman, no marxis, que ara donarem el Premi Col·lectiu del 2019. Quedeu-vos allà. Així tots els premiats de cada any quedareu aquí. Per aconseguir un Premi Gaudí i un Premi Goya als millors efectes especials per la pel·lícula Super López, el Premi Sant Cugat de l'any 2019 en categoria col·lectiva és per Sergi Sobirà, Albert Martínez i Guy Madell, santcugatencs de l'empresa In Extremis Film Services.
Fem una cosa. Sí. Lali, feu la foto. Hola, bona tarda. De veritat que estem molt contents, parlo en nom de tot l'equip d'In Extremis, per haver rebut aquest premi, que és el primer premi de Sant Cugat que tenim. En Premis Gaudí i Premis Goya podem dir que en tenim 7 Gaudís, tenim 3 Goya. Això no és per anar de res, simplement és per valorar l'esforç de tot l'equip, que porta molts anys suant, lluitant, tot el suor, tota la sang la podem trobar dins d'aquestes figuretes. Veiem que és un equip que treballa molt, que s'esforça molt, però tot té un origen, i aquest origen és gràcies a en Lluís Rivera, que és el responsable que tot això sigui possible i que nosaltres ens puguem dedicar a alguna cosa que tant ens apassiona, i esperem que puguem estar molts anys més, podem dedicar-nos a fer bogeries, perquè realment ens dediquem a fer bogeries, explosions, fem saltar els cotxes, saltem a l'aigua d'alçada, ens barallem, però tot d'una manera fictícia, perquè la ficció que fem és una il·lusió, és el voler ser una mica els nens que hem sigut i seguir-ho sent quan som grans, que a vegades ens costa. Res, Albert, si vols dir alguna cosa? No? Doncs moltes gràcies a això, a tot l'equip d'In Extremis, que és el guanyador d'aquest premi, i gràcies als Premis de Sant Cugat per reconèixer-ho. Moltes gràcies. Tots. Que feu una foto de tots els premiats del 2019. Correcte. Foto conjunta. Foto conjunta de premiats i qui ha entregat el premi. Premi Sant Cugat 2019, individual i col·lectiu. Moltes gràcies. Ja podeu baixar, moltíssimes gràcies. Són els primers, és el primer any, encara ens en queden 4 més i després l'extraordinari. Anem amb els Premis Sant Cugat 2020 en categoria individual i col·lectiva. I per lliurar els premis demanarem que pugin a l'escenari Ramon Grau, que és fundador dels Premis Sant Cugatencs de l'any i membre de la Comissió de Propostes, i també Cristina Mur, directora de Cugat Mèdia. Bé, per posar punt i final a una llarga trajectòria com a professor, impulsor de l'esport escolar santcugatenc, el Premi Sant Cugat de l'any 2020, en categoria individual, és per Osvaldo Romero. Hauria de dir moltes coses, però són molts els premis d'aquest any. Hi ha poc temps. Per respecte als altres, he tingut que censurar moltes coses, sobretot censurar les col·laboracions. Penso que Sant Cugat és una ciutat màgica. Una ciutat màgica per el seu entorn natural, per les riqueses arquitectòniques, per la seva cultura, per l'encant i educació de la majoria dels seus habitants, i per aquesta sensibilitat que han tingut sempre les administracions i les entitats de reconèixer els talents individuals i col·lectius de la nostra ciutat. Quan van anunciar aquest premi, jo vaig dir, no crec que m'ho mereixi, no hi ha per tant en aquest aspecte. Jo he treballat molt a gust i he estat feliç. Però després he pensat, això no ha sigut una activitat individual, ha sigut una activitat col·lectiva, amb ajudes i col·laboracions de tot arreu. I clar, estic obligat a repartir aquesta notificació, aquest premi, entre la gent, i ara sí que us deixaré perquè
has d'anar ràpid per respecte als altres. En primer lloc, vull agrair el suport familiar que sempre he tingut. Evidentment, sense aquest suport no hagués pogut realitzar aquesta activitat. Ha sigut sempre molt important la col·laboració de l'administració dels diferents ajuntaments, alcaldes, alcaldesses, regidors d'esports, regidores d'esports, ara d'esports, tot el personal. Sempre he tingut una col·laboració super important. L'oficina de l'OMED, un luxe que té Sant Cugat, que havia treballat en molts pobles, i us asseguro que quan vaig veure això, vaig veure una manera ordenada, eficaç i educativa d'entrar dintre del món escolar. M'ho posava molt fàcil Sant Cugat en aquest aspecte. Els mitjans de comunicació, i és per ells, l'antic diari Sant Cugat, el Tot, Ràdio Sant Cugat, TV Sant Cugat, vaig descobrir la sensibilitat que es tenia i en pocs llocs he trobat aquesta sensibilitat per l'esport de formació, per l'inici esportiu, en aquest aspecte. Vull destacar també la relació que tots els clubs esportius de Sant Cugat tenen entre ells, a través de la coordinadora Sant Cugat Creix, que fan que Sant Cugat tingui una preciosa senyera de diversitat esportiva. Una enveja de molts llocs. No serem potser primers en cap lliga important, però enorme aquesta diversitat esportiva que té Sant Cugat. Un bonic art iris de salut esportiva que podem lluir pel nostre país i per molts indrets. Parlant de clubs, has d'anomenar el club dels meus amors, el Club Muntanyenc. Ha sigut una de les bases on he pogut realitzar la meva tasca. He estat recolzat per tot, la secció rítmica, la secció d'atletisme, i per tots els seus presidents, i per tots els seus tècnics, i per tots els components d'ells. Ja sabeu que jo vinc del món escolar, i també en l'activitat esportiva he tingut que parlar amb direccions, per coordinar esports, en les diferents escoles, en diferents AMPAs, agrair la gran col·laboració que he tingut d'aquestes AMPAs, d'aquestes direccions, i com no, i ara van lletres majúscules, els meus companys d'educació física. En el seu seminari, en tot, buscant un esport el més representatiu, el més inclusiu i el més humà possible. Ha dit que seria breu, eh? Sí. Ha dit que seria breu. És que hi ha més premiats, Sí, hi ha més senyor Romero. premiats. Acabi. No. Val. Mig minut. Mig I minut, parlant va. d'escoles, destacar la meva escola, Joan Maragall. Bé, ara ha arribat, entre totes i a totes estimo, ara ha arribat ja el meu trosset de mèrit. Tota aquesta gent forma part d'aquest premi. I el meu trosset, un trosset petitó, em fa sentir, estic molt emocionat, em fa sentir molt feliç i estic molt agraït a la meva ciutat per aquest reconeixement. I ara, un desig de futur, que Sant Cugat, amb aquesta sensibilitat, sigui treballant per un esport escolar, per un esport en general, dintre d'un marc cultural, dintre cultural i educatiu, i ple de valors. Uns valors que formin els nostres nens i nenes amb uns valors molt positius que li facin fer unes persones responsables, perquè, vist el panorama actual del món, ens faran falta aquest tipus de persones. Visca Sant Cugat! Fem la foto Fem la foto. amb el premi. Fem la foto amb el premi, aquí al mig. Felicitats. Mira, fem la foto aquí. Aquí. Aquí al mig. Sí, fem la fotografia aquí. Què t'he dit, Aleix Parisé, quin podia ser el discurs més llarg? Sí, aquí al mig. No, gireu-vos cap allà, cap allà. Vosaltres, Digue'l. no, vosaltres dos sols, aquí. Poseu-vos allà. Gràcies. Parisé, què t'he dit, quin podia ser el discurs més llarg? Sí. Aquest.
Però ha dit coses molt interessants sobre la pràctica esportiva, els nostres nens i les nostres nenes, Tu t'ha arribat perquè ets del món de l'esport, la importància naturalment. dels valors. Molt bé. Això sí. Moltes gràcies, fotografia feta. Si us espereu allà, si us plau, i anirem amb el Premi Ramon, Col·lectiu. Osvaldo, No, espereu-vos allà. aquí. Espereu-vos aquí, Aquí. que ara farem la foto final i anem amb el Premi Aquí. Col·lectiu del 2020, si us plau. Per celebrar el seu 10è aniversari amb un programa d'activitats commemoratives, el Premi Sant Cugat de l'any 2020 en categoria col·lectiva és per l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat. Bé, moltes gràcies a tots per ser aquí. Bona tarda. Primer de tot vull donar les gràcies a la Júlia Soler i a la Joana Jordà, que avui no poden ser aquí, però va ser amb les que fa 10 anys vam iniciar aquest projecte. Érem molt joves i amb molta empenta i amb molta il·lusió. Després vull donar les gràcies també a tot el claustre i a tots els professors que han passat per l'Escola de Música Tradicional durant tot aquest temps, que fan una feina magnífica i molt professional. I per últim, a tots els socis i sòcies, famílies, entitats i tota la gent que confia en la nostra feina, perquè juntament amb ells fem que la cultura popular i tradicional cada vegada sigui més gran i la puguem disfrutar. També moltes gràcies a tota la gent que fa possible aquest premi. Estem molt agraïdes d'haver-lo guanyat. I ja està. Moltíssimes gràcies. Veniu, endavant, sisplau. Osvaldo, Ramon. Fem la foto. Feu la foto col·lectiva de l'any. Sí, poseu-vos aquí, sisplau, els dos premiats i els dos entregadors i farem aquesta foto del 2020. Perfecte. Moltes gràcies, podeu baixar. Compte amb les escales, eh? Sí, no us feu mal, gràcies. Doncs en portem 2 Sí. d'anys, ja. Això jo patia, però si han arribat tots bé, ja està. Per lliurar els Premis Sant Cugat 2021 en categoria individual i col·lectiva, cridarem a l'escenari Ferran Felius, és comissionat per a persones amb discapacitat, i Concepció Coret, que és gerent de Sant Cugat Empresarial i membre també de la Comissió de Propostes. Benvinguts. Bona tarda. Per consolidar el projecte Transcinescat amb la celebració de la 3a edició, el Premi Sant Cugat de l'any 2021 en categoria individual és per Àlex Florença. Vine. Acosta't. Sense por. Ara. Bueno, pues des de... Clar, aquí baix estava més tranquil jo, però res. Primer de tot, voldria donar les gràcies a la meva família per ajudar-me tant, per apoyar-me tant, als meus pares, a la meva tieta, als meus fills, als meus sogres, a gent que m'ajuda cada dia, a la meva dona, que sense ella això no seria possible. Jo sóc un drogadicte rehabilitat. Sóc una persona que durant 20 anys de la meva vida m'he dedicat a consumir drogues i destrossar-me la meva vida. Avui jo estava aquí sentat i pensava, és curiós que avui em donin un premi per la meva feina quan fa 17 anys jo no em presentava ni a la meva feina. És així, no? I avui, ostres, es valora el que faig. I això m'omple d'orgull, perquè sempre és maco que pensin en tu. I sempre és maco que et diguin que fas les coses bé, que t'emputxin una miqueta i que et diguin, vinga, va, segueix. I això a mi m'ha fet molt feliç estar aquí avui. Un dia li van preguntar al meu fill, que està allí sentat, a què em dedicava jo, a què es dedica l'Àlex. I va dir, l'Àlex és un recuperapersones. I em va agradar molt, perquè la paraula recuperapersones abarca moltes coses, abarca molts àmbits.
I una manera de recuperar persones és la Transeines-CAT. La Transeines-CAT és un projecte amb el qual és un trajecte itinerant amb el qual lluitem contra l'estigma de l'addicció. La meva meta és arribar a tots els pobles de Catalunya a peu. Em porto 149, des del 2018 fins a aquest any. I la intenció és que els pacients caminin cada dia, lluitin cada dia, sentin cada dia, i a sobre la gent en la que quan nosaltres arribem a un poble ens poden escoltar a través de les xerrades, se'n donin compte que la malaltia de l'addicció és una malaltia que té cura, que un se'n pot en sortir, que si un lluita i si un creu en tindre una segona oportunitat o una tercera o una quarta, podrà aconseguir-ho i podrà tirar cap endavant i podrà tenir una vida com la que jo tinc a dia d'avui. Senyors, jo tinc una malaltia mental i em va costar molt acceptar-ho al començament, però a dia d'avui jo sóc el malalt mental més feliç del planeta. O sigui que moltes gràcies i endavant, a seguir, que la vida és sentir moure's. Que no caigui. Veniu aquí al mig, fem una foto i ara de seguida anem amb el Premi Col·lectiu. Aquí, mireu a càmera. Molt bé. Endavant, perfecte. Bona tarda. Pel projecte FEM 50, de commemoració dels 50 anys del primer equip de futbol femení, el Premi Sant Cugat de l'any 2021 en categoria col·lectiva és per Sant Cugat Futbol Club. Acosta't aquí. Sí. Molt aplaudiment. Vine, veniu. Parteu un moment aquí. Vale. Que es vegi la foto. Molt bé. Algú vol dir unes paraules? Sí. El president dirà unes paraules. Bon vespre a tothom i felicitats, en primer lloc, a tots els guanyadors dels premis. Voldria, en primer lloc, donar les gràcies al jurat per aquest guardó que tinc l'honor de recollir per segon cop. El primer el vaig recollir ja fa 17 anys, a motiu del 90è aniversari del Sant Cugat. I avui recullo aquest del FEM 50. Ja us podeu imaginar que quan vaig recollir el premi per primera vegada em va fer molta il·lusió. Però el d'avui, el del FEM 50, que reconeix el futbol femení i que reconeix la seva antiguitat, me'n fa moltíssima més. Mireu, el FEM 50 és un projecte d'un grup de noies atrevides, decidides i valentes de Sant Cugat que en el 1971 van decidir fer un equip de futbol. Tot competint en el primer campionat de futbol que celebrarà a Catalunya, futbol federat, em refereixo. Per tant, elles van ser les pioneres del futbol català. Un goig i un orgull no tan sols pel Sanco, sinó per tota la ciutat de Sant Cugat. I qui els anava a dir, a més, que elles serien la llavor del futbol femení de la nostra ciutat i que tindrien tanta continuació. Mireu, avui al Sanco tenim 11 equips i 220 jugadores. Però, malauradament, no són totes les que voldrien ser-hi. No tenim prou espai per acollir totes les que ens demanen poder entrar. I això sap greu. Escolteu, parlant d'aquest tema, se m'acudeix fer-vos una pregunta i us agrairia que em contestéssiu sí o no. La faig? Sí? Molt bé. Vosaltres penseu que el Sanco hauria de tenir més equips femenins? No ho he sentit gaire bé. Torno a fer la pregunta. Vosaltres penseu que el Sanco hauria de tenir més equips femenins? Això està millor. Benvolgut alcalde, ja veieu el que pensa la gent, igual que nosaltres. El Sanco hauria de poder donar cabuda a tota la demanda del futbol femení que té. I això seria així si poguéssiu
portar a terme la proposta que us hem fet. No demanem ni més instal·lacions, ni més camps, ni més equipaments, ni més horaris. Solament demanem que ens habiliteu una mica d'espai de l'ESEM per poder-ho portar a terme. Seria definitiu. Us demano una mica de comprensió i empatia a l'hora de decidir. Bé, això és tot. Moltes gràcies a tothom per l'atenció i per la col·laboració. Visca el Sanku i visca el futbol femení. Espera, president. President. Jo les vull sentir amb elles. Ara vaig. Ara vaig. Molt bé. Molt ben fet. Jo ara m'he despedit amb tots els honors formals. Ara, la pionera, la Neus Vilardebó, que va ser una de les fundadores de fa 50 anys, ens dirigirà unes paraules. Neus? Hola, bona tarda a tothom. Orgullosa, molt orgullosa de ser una de les pioneres del Sant Cugat. Jo solament tenia 14 anys, encara apenes fets, i jugàvem, érem criatures que jugàvem pel carrer i vam decidir formar un equip. Vam sentir de tot, però vam formar un equip i avui en dia existeix, gràcies a aquelles mosses de l'any 70-71, hi ha un Barcelona, hi ha un Sant Cugat, hi ha un Madrid. Bueno, el Madrid va venir una mica més tard. És que aquell el van anul·lar. Hem continuat i m'agradaria que es formessin molts més equips. Molts més. Per què? Vam aconseguir el que volíem. Pares, mares, avis, àvies al camp de futbol. Què hi ha avui en dia al camp del Barça i del Sant Cugat i tot arreu? Avis, pares, mares i nenes que juguen a futbol. En volem més. Que sí, Llorenç? Sí? Molt bé. Moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies a tu, Neus, per treballar pel futbol femení de Sant Cugat. I ara, tot seguit, breument, la Llibertat, que és una de les nostres jugadores, també us diré les meves paraules. Jo només voldria dir una cosa, que estic molt contenta d'estar en aquest club, perquè aquest club és centenari, és el millor club que hi ha al món. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Molt bé. Felicitats. Felicitats. Fem la foto. Sí. Acosteu-vos. Premi Sant Cugat de l'any 2021, individual i col·lectiu. Més enllà del president del Sant Cugat, també ens acompanya Mari Carmen Torres, directiva del femení, Neus Vilardebó, com dèiem, pionera del primer equip femení de Sant Cugat, i la jugadora, la Llibertat Ortega, que és la jugadora més jove. És el futur, És el futur, Marina. Present i futur, ja. Sí, senyor. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies. Felicitats. Moltes gràcies. Molt bé. Seguirem amb l'any 2022. Per lliurar els Premis Sant Cugat 2022 demanarem que pugin un moment a l'escenari el senyor Jordi Puigneró, quart-tinent d'alcalde de l'Ajuntament, i Laura Grau, directora del Tot Sant Cugat, que és un mitjà col·laborador. Bona tarda. Per la celebració del seu 70è aniversari i la publicació commemorativa del llibre El compromís amb la literatura, el Premi Sant Cugat de l'any 2022 en categoria individual és per Sam Abrams. Laura, acosta't aquí, al mig, acosteu-vos al mig per fer la foto, sisplau, primer, aquí. Mireu a càmera, per immortalitzar aquest moment. Perfecte. Bona tarda. En primer lloc, un agraïment a qui m'hagi proposat i concedit aquest premi i moltes felicitats a tots els altres guardonats i guardonades. I també un agraïment especial a la meva dona, que està amagada aquí a algun lloc, sense la qual
jo existiria exactament al 50%. I m'encanta rebre una fava que no he de pagar, perquè jo sóc d'aquells que amb el tortell de Reis sempre em toca la fava. Crec que a vegades fan trampa i tot. Aleshores, per l'Àlex que ha parlat abans, jo li he de dir que hi ha addiccions incurables, i jo en tinc una, que és l'addicció als llibres, l'addicció als papers, l'addicció a la literatura, a la lectura i a l'escriptura. És una addicció, crec, que benigna si, diguem-ne, el pis aguanta el pes dels llibres. Aleshores, un escriptor, jo crec, necessita el que els antics anomenaven un locus standi, és a dir, un lloc des d'on posicionar-se per contemplar la condició humana, la vida, la societat, el món. Un lloc càlid i un lloc acollidor, però no massa, perquè també necessita la seva independència i la seva llibertat. Aquest locus standi, aquest lloc des d'on miro la condició humana, la vida, la societat i el món, és Sant Cugat, sense cap mena de dubte, i fa molts anys que ho és, i tot el que escric, tot el que publico, sempre porta la signatura i al costat de la signatura ve la data i el lloc des d'on és escrit. Sant Cugat inspira. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bona tarda a tothom. Per celebrar el seu 50è aniversari al servei de la cultura de Sant Cugat, com a centre de referència i fortament implicat en el moviment associatiu de la ciutat. El Premi Sant Cugat de l'any 2022 en categoria col·lectiva és per Fusió Escola de Música i Dansa. Pujant a l'escenari a rebre el premi, farem aquesta fotografia també. Sortiu, sortiu, sí, sí, totes. Endavant. Ja hi som tots. Ara sí, fotografia per immortalitzar aquest moment, Premi Sant Cugat 2022. I ara ens dirigiran unes paraules la gent de Fusió, l'Escola de Música i Dansa. Ah, que en falten dos. Ah, que falten dos. Sí, que pugi tothom. Sí, tothom. Ja que és un premi col·lectiu, que pugi tothom, perquè això quedarà pel record, aquest guardó que dona l'Ajuntament a l'escola. Molt bé, un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment. Hola, bé, per nosaltres és un honor rebre aquest premi. Estem a casa nostra, verdaderament tots ens coneixeu, ens sentim molt estimats per tota la ciutat. Gràcies per aquest premi, gràcies a tots els que esteu guardonats. Un minut, explicar 50 anys se'm farà molt difícil, però ho intentaré. Primer de tot, gràcies a totes les institucions que ens ajuden dia rere dia perquè la cultura arribi a tothom. Gràcies a famílies, alumnes, professorat que han passat per l'escola, més de 100 mestres. Gràcies a tot aquest elenc de mestres que tenim avui aquí, que us ho diré molt ràpid.
molt ràpid. Tenim el Zoran Markovic, gran ballarí internacional, la Maria José Protasio, gran ballarina, Laura López Osornio, cap del Departament de Dansa, una gran ballarina també d'Argentina, Núria Pinyol. Núria Pinyol i jo som les codirectores del centre. A mi em veieu molt per Sant Cugat, parlo amb tothom, però ella és la codirectora també de l'escola. Mirna Martí, gràcies Mirna, tota la seva família són els fundadors de l'escola. Ella és la filla de Pilar Roig, la fundadora, l'essència que tots portem a dins, dintre de l'Escola Fusió, i gràcies a ells l'escola perdura. Marta Buixader, també de les primeres generacions de professorat que ha sortit de l'escola. William Castro, gran coreògraf internacional de Cuba, que el tenim amb nosaltres. Bé, deixo molts i molts mestres, Luis García, que el tenim aquí sentat, i grans mestres i mestres que tenim avui per tota la ciutat. No sé si ho sabeu, però avui és el dia de la música. I avui tenim com 130 músics per tota la ciutat tocant. Avui han cantat primer la Núria i el Sergi, que ara han marxat corrents a cantar, i després tindrem una gran ballarina, que és la filla de la Mirna, la Mariona, que també veureu com la presenten. No ho dic jo, els presentadors ho faran. Gràcies per aquest premi. Som un centre, com heu dit, de referència. Per què? Perquè ajudem a totes les persones, nens, joves, adults, que rebin una molt bona formació cultural i artística, que amb els temps que corren és molt important. Molt important que tothom tingui un criteri propi, un criteri artístic vivencial propi. Nosaltres ho fem d'una manera molt familiar, ens adaptem moltíssim a totes les persones de qualsevol edat, i la veritat és que això ha donat molt bons fruits. Actualment tenim un elenc de dansa que està rebent premis internacionalment. Amb la música tenim molts i molts mestres i molts professionals que actualment són músics arreu del món, i amb les entitats de Sant Cugat hi treballem plenament. Em sembla que aquí tots em coneixeu, hem fet coses bàrbares amb tots els que esteu aquí i estem oberts a continuar fent-ho. Gràcies per ajudar a la cultura de la ciutat i esperem que continueu ajudant. Gràcies. Bé. Sam. Sisplau, veniu, fem la fotografia col·lectiva de tots, del Premi Individual i del Premi Col·lectiu 2022, Premi Sant Cugat 2022, amb el Sam Abrams i també amb l'Escola de Música i Dansa Fusió. Poseu-vos aquí i vinga, va. Fotografia, fort aplaudiment. Moltes gràcies a tots i a totes. Podeu baixar. Moltes gràcies. Ens en queda un, Marina. És que t'anava a dir, estem a la recta final, no? Sí. Però encara han de passar coses, eh? Ens queda un premi anual i després ja el premi extraordinari. És veritat, això. Per tant, anem a lliurar els Premis Sant Cugat 2023 en categoria individual i col·lectiva. Estan preparats. Cridem a l'escenari Cristina Paraire Basser, tinenta d'alcalde, la tercera tinenta d'alcalde fet de l'Ajuntament, i Eduard Jané, que és crític d'art i articulista també del tot Sant Cugat. Bé, bona tarda. Per quedar campiona de Catalunya absoluta sub-8 i campiona d'Espanya d'escacs, el Premi Sant Cugat de l'any 2023 en categoria individual és per Laia Cid. Vine, fem la foto. Aquí, molt bé. La protagonista i el pare de la protagonista. Sí. Mira, Laia, el petit, el petit. Ves al el petit. Aquest per tu, que és el millor. Aquest tot teu. Endavant. Aquest premi em fa molta il·lusió. M'agradaria dedicar el premi a tots els nens i nenes que practiquen aquest esport a Sant Cugat, i en especial a les nenes que sempre són molt poquetes.
A Sant Cugat, la recent creació d'un nou club d'escacs ha fet que molts nens comencin a jugar. Segur que aquest premi farà que molts més juguin i jo els animo a tots. També vull agrair a tots els companys de club i tots els entrenadors que he tingut. El Toni, Adri, Ferran, Josebi, José Ángel, Filemón i en especial al meu entrenador Lázaro, que últimament no està passant per un bon moment i segur que s'alegrarà molt. Moltes gràcies. Molt bé. Escolta, 8a d'Europa, 32a en el Mundial Femení d'Escacs Sub-8 i si volgués es podria dedicar a la ràdio també. També, perquè ha parlat, escolta, premi al millor discurs, meravellós. Anem amb el premi col·lectiu. Eduard, tot teu. Bona tarda. Per acollir com a anfitriona la capitalitat de la Sardana, el Premi Sant Cugat de l'any 2023, en categoria col·lectiva, és per Entitat Sardanista de Sant Cugat. Gràcies. No sé si ens ballaran una sardana o no. Què faran? O sigui, ara la ballaran. Després, val. Primer la foto, després si volen fer una sardana per tancar. Amb tu. Amb mi, si fa falta, sí. Molt bé. Ens volen dirigir unes paraules també l'entitat sardanista de Sant Cugat? Sí, endavant, cap al faristol, doncs. Bon vespre a tothom. En nom de la Junta i de tots els socis de l'entitat, moltes gràcies per aquest premi. Estem però que molt contents i molt emocionats. Donar també les gràcies al grup que ens va presentar perquè participéssim d'aquest premi i també al consistori que va decidir donar-nos el premi. Moltes i moltes gràcies. Us vull fer un suggeriment, que és per tots, pot ser per infants, per joves, per sèniors, per joves jubilats, que és poseu sardanes a la vostra vida. Us omplirà de goig i sereu molt feliços. Us esperem a la plaça, a ballant sardanes i sempre us en recordareu d'aquest dia. Ja ho veureu, ballar sardanes és molt emocionant. Podeu escoltar-les, podeu sentir-les, podeu ballar-les, podeu innovar. És tot un món, les sardanes és tot un món. L'heu de descobrir. Visca la sardana, visca Sant Cugat i visquen els Premis Sant Cugat. Moltes gràcies. Molt bé. Veniu tots, farem la foto final, també. Eduard. Amb la Laia, sí, acosteu-vos. L'Eduard, la Laia, la Cristina. El pare no vol sortir? No, el pare no vol sortir, només la protagonista, la Laia sí, doncs vinga. Fem la foto d'aquest 2023, Premi Sant Cugat. Posa't aquí al final. Molt bé. Felicitats a totes. Molt bé. Moltes gràcies, de veritat. I enhorabona. Enhorabona. Ara, quan acabi l'acte, vull veure la sardana, Això sí, Val. Felicitats, Laia. S'emporta també el premi. Moltes gràcies a tots. 8 anys i hi ha un premi, Ja, imagina't. Bueno, si només fos un, doncs vist tots els que té. I 8a d'Europa ja d'escacs, 32 del món. L'hauràs de seguir molt a prop, tu, també, a la Laia. Gambito de dama, sí. Totalment. Enhorabona, premiats i premiades. Moltes gràcies perquè porteu aquesta ciutat allà on aneu, la prestigeu. Tu has vist quant de talent hi ha en aquesta meravellosa ciutat? Home, i tant, moltíssimes gràcies. No.
No m'ho esperava, això, de tu. No. Sí. Escolta una cosa, Aleix. Què et sembla si abans que acabi aquest acte de lliurament, que ningú marxi, que hem de fer una fotografia, hem de fer moltes coses, però anem a posar una mica d'humor, no? Sí, perquè de moment ha estat molt fluix l'humor. Per tant, posem-ne una mica de més bo, no? Sí, anem a riure una mica i, de veritat, no us perdeu aquesta actuació. Us presentem el Marc Buixaderes. És un actor que destaca com a monologuista. Va néixer l'any 99 amb paràlisi cerebral tetraplègica espàstica i, malgrat la seva discapacitat, va decidir tirar endavant amb un projecte que actualment està en diverses iniciatives teatrals. Vaja, que és un crac i ho comprovareu ara. Sí, amb tots vostès, Marc Buixaderes. Bona nit, bona tarda, ja no sé on soc. Bé, jo sóc el Marc Buixaderes, com bé ha dit la Marina, i tinc aquesta meravellosa discapacitat que es diu paràlisi cerebral tetraplègica espàstica. Home, d'entrada sembla que m'hagi d'anar a morir demà, però ja us asseguro jo que de moment no. Ara només falta que surti a les esqueles dels diaris demà. I direu, aquest ha previst malament el d'allò. Però bueno, esperem que no. Clar, ningú s'esperava gran cosa de mi. Bàsicament perquè els inicis no van ser gaire alentadors. És a dir, jo vaig néixer prematur, i com que vaig néixer prematur, unes quantes neurones se'n van anar a fer un cafè i encara és hora que tornin. Si algú me les envia, si us plau, més que res perquè em serien durs, sabeu? I clar, el fet aquest que nasqués prematur va fer que també em passés uns quants mesos al risol de la incubadora, no? Perquè, clar, vaig pesar el mateix que un paquet d'arròs o que un iPhone 10 pels moderns, no? Bé, i això va fer que, clar, anar al metge es convertís en l'esport més reconegut fet per mi, no? Per exemple, un bon dia jo m'anava a fer un tractament molt facilet. Un tractament per l'espasticitat, que vaig lligat per culpa seva, no vaig lligat per gust. No vinc d'una festa sadomasoquista, diguem. Doncs això, clar, un tractament per l'espasticitat, no? I us deia, hòstia, és molt facilet. Sí, 15 xeringues a cada cama. I sense anestèsia, no fos cas. Total que entro, clar, jo cagat de por i veig un cartell que posava doctora Por, especialista en neurologia. I dic, doctora Por? Algú de vosaltres aniria amb alguna doctora que es digués doctora Por? Sí, que en castellà es diu doctora Miedo, la senyora, m'entén? Bueno, un merder. Dic, clar, ara fuig d'aquí, però és que t'agafaran de seguida. A no ser que sigui una baixada, que llavors, bueno, encara allò, no? I resulta que, bueno, jo entro, o sigui, m'espero que em cridin i de cop sona Marc Buixaderes, porta 666. I dic, la mare que la va parir. S'ha agafat la porta del número del diable, nanya. O sigui, es diu doctora Por i s'agafa la porta del número del diable. Bé, i clar, jo amb totes aquestes premisses vaig fer una carta al defensor del pacient, dient-li, senyor defensor del pacient, això no pot ser. És a dir, hi ha segons quins cognoms i segons quines professions que no poden anar juntes, no?
que ara està molt de moda la selectivitat. Doncs tu quan entres els teus cognoms a la selectivitat ja no t'hauríem de deixar fer segons quines carreres. Saps? Perquè, per exemple, anem a posar exemples. Pere Calvo, i que es dediqués a la perruqueria. O doctor Escaiola, i que fos un cirurgià. O Juan Carlos Monedero, i que fos comptable. O Emilio Botín, i que fos president d'un banc. Per això van acabar les coses com van acabar. Ho veieu com no quadra? Bé, doncs, jo anava a fer-me aquest tractament contra les plasticitats i vaig entrar. S'acosta la doctora, que efectivament feia por, i em diu, Marc, et fa res que et punxin ells? Comencen a sonar tambors del timbaler del Bruc i apareix un exèrcit, però un exèrcit de practicants de neurologia sedientos de sangre disposats a gaudir de l'espectacle. I jo vaig pensar, i mira que sóc poc de Déu, però vaig pensar que Déu ens agafi confessats, tu. I un cop vaig acabar, vull dir, un cop vaig acabar la meva oració, dic, bueno, va, que això passarà ràpid. Però és que per la meva sorpresa, allà cada punxada era celebrada com si fossin banderilles en una corrida, saps? Ué! I jo pensava, collons, que aquí n'hi ha un que està patint, que esteu tractant amb una persona humana, practiqueu amb pomes, amb peres, amb alguna cosa, però amb una persona humana no. Bé, doncs, acabo i, clar, jo després allò que et donen un informe, no? I bueno, marbuixaderes, PPC, PPF, PPC no de partit polític, sinó de persona amb paràlisi cerebral. I PPF tampoc no penseu en un document no editable de Windows. PDF de persona amb diversitat funcional. Bé, i continua, no? Que si pdcat.com, matins.sí, matins.no... I arriba un moment culminant. Coeficiente intelectual. Jo sé que els que esteu aquí, tots el teniu altíssim, perquè us han donat el Sant Cugatenc de l'any i això té molt mèrit. Vaja, alguns, no tots, Vull dir, cuidao. Bé, doncs resulta que jo, pensava, està escaldat, no?, com veieu, perquè estic caldadíssim, però igual tens un cervell que és prodigiós. Total, que començo a llegir, posava coeficiente intelectual. Jo, clar, nerviós, vaig llegint. Al límite del borderline. Serà cabrona la tia? I li començo a discutir, a tornar a discutir, perquè això i allò i l'altre. I al final aconsegueixo que posa un epígraf. Coeficiente no valorable por discrepancias con el paciente. I vaig dir, bueno, igual estaré una mica al límite del borderline, que igual un dia això també, això ens ho hem de fer mirar, perquè no pot ser que posem coses de les quals després resulta que la meitat de la població ho és i no hi posem, saps?
Però bé, més enllà d'això, dic, bueno, almenys una cosa o altra. És a dir, almenys potser seré borderline, però igual la capacitat de convicció està per sobre de totes aquestes coses, no? Bé, i després, jo, com ha dit la Marina al començar, soc una persona que té molta inquietud per sensibilitzar la societat, no? Perquè crec que els joves són el futur d'aquest país, no? Però el dia que em vaig acabar de convèncer que realment s'havia de conscienciar la societat, va ser un dia que vaig anar a un casal d'estiu, a més ara això està molt de moda, perquè ho tenim a les portes, i resulta que hi va haver-hi una criatura que, entrant, em comença a mirar estrany, es gira amb els altres nanos, que per conceptualitzar eren nanos d'uns 10 o 12 anys, i els diu, tranquilos, tengo una katana para inmovilizarlo si se pone agresivo. I jo pensant, una katana? Què vol fer aquell boig amb una katana? Però és que el pitjor és que ho vaig sentir. Perquè jo tinc moltes coses, però tinc una oïda fina. Vale? El pitjor és que ho vaig sentir. I li vaig dir amb el meu assistent, dic, bueno, i ara què fem? Perquè tinc dues opcions, o agafar la baixada més empinada que trobi, o aguantar aquí com un pepe. Doncs vaig decidir aguantar i fer la xerrada. Això sí, no sóc tonto, controlant el de la katana, no fos cas. Clar. No fos cas que em deixés més discapacitat del que estic, no? Que, sabeu una cosa, ja tinc el 77%, no aspiro a arribar al 100%, ja en tinc prou, aquí paro, saps? Doncs bé, resulta que acabo la xerrada i el nano aquest m'aixeca la mà. I jo pensant, ai, cuerpo a tierra, ai. I resulta que contra pronòstic em va dir una de les coses més maques que m'han dit mai, que és la següent. Quan t'he vist m'he espantat amb la cadira de rodes, però després he vist que eres un dels nostres. I dic, hòstia, quina pena que no portava la càmera. Sabeu per fer el antes i el després de los calvos? Sabeu fer una mica d'allò? Doncs, clar, al final crec, i aprofitant que avui hi ha polítics, ara ve el pal, els hi he fotut la zanahòria, ara el pal, no? Crec que fa molt temps que ens estem equivocant amb les polítiques envers la discapacitat. És a dir, no pot ser que tots siguin pal·liatius, és a dir, no pot ser que tot sigui... No, ajudem-los a que no molestin. Com a que no molestin? Bueno, perdona, que si ens posem tots en fila, collons, som 1,5 milió de catalans, Vull dir que si ens posem tots... El que passa que no ens posarem mai d'acord, no? Però... Em sona d'algú, això de no posar-se mai d'acord. Em sona d'algú, però si ens poséssim tots d'acord podríem tombar un govern i tombar, vamos, una majoria del que fos, Però, bueno, on t'anaves? Que jo em perdo i me'n vaig per los cerros de UB a vegades. On t'anava? Que volem fer les coses com la resta de persones com tots vosaltres que teniu totes les facilitats del món, o que jo considero que teniu totes les facilitats del món, que després envieu, no, és que jo em poso nerviós quan se'm penja l'Excel. Bueno, pues paramos rotativas, saps, senyores? Bé, ho deia que volem fer la vida com vosaltres, volem anar a les universitats, volem posar els busos, volem, doncs, tenir una vida completament normalitzada. Passa que no ens deixen.
I per això, quan me'n vaig a dormir, somio. I somio amb un món millor, com els que hi ha molta gent del que he posat aquí, que em consta que també ho somio. Un món en que també ho somien, perdona. Un món en el que tots siguem iguals. Un món on no hi hagin desigualtats i on, deixeu-me sortir del políticament correctisme, on d'una puta vegada puguem gaudir de l'accessibilitat universal. Però és que, a més, la gent a vegades pensa «Oi, quina pena això de ser discapacitat». Perdona, quina pena. Jo em considero una persona vàlida, capacitada i de mobilitat. Espera, que us faig la demostració. De mobilitat estic de puta mare! Però és que, a més, et poses a comptar cosetes i dius, mira, hòstia, tinc vehicle propi. És descapotable. Puc aparcar on vulgui. Sortir de casa és una autèntica gincama. Vaig als parcs d'atraccions i mentre vosaltres pagueu un anon per la pulsera aquella de l'Express, jo entro per la sortida. És que què més es pot demanar? Si és que semblo el rei emèrito. D'acord, hi ha una part que ell utilitzava més que la resta. Aquí podem estar d'acord. I jo potser no l'utilitzo tant. Bé, no l'utilitzo gens, perquè no té mobilitat. Però bé, això ja és una altra cosa. Res més. Un últim agraïment, gràcies sobretot a Josep Maria Vallès i a tot l'equip de govern de Sant Cugat que han confiat i m'han donat aquest espai, a la Brigada Fundació Catalonia Creativa, però sobretot, el que em queda per dir és guardeu les katanes i sobretot, poseu un discapacitat a la vostra vida. Moltes gràcies. Quin crac, Moltes felicitats per fer-nos riure una estona. És un crac o no? Sí, És un crac, ens ha fet passar una molt bona estona. No, i a més dient les coses tal com són, clar que sí. Bé. Què? Som-hi? Som-hi. Anem amb la part grossa ja? Sí, anem a donar pas a un dels moments més importants d'aquest acte, que és el lliurament del Premi Extraordinari Sant Cugat 2023, per tant, premi de designació directa de l'alcalde. Tu que ets un home ben informat... Sí, de moment sí. Ja deus saber qui és. Sí, passa que no sé si entrarà, perquè és un premi d'alçada, no sé si entrarà aquí a l'auditori. Què vols dir un premi d'alçada? Qui és alt? No, el premi extraordinari és el Pidan Chandri, que fa 23 metres, no? No li donaran... No és extraordinari. Tu deus tenir una mica un creuament de cables. A veure, el Pidan Chandri no és el premi extraordinari, el que passa és que aquest arbre simbòlic de la nostra ciutat, tot un referent de la lluita, ha fet 250 anys, la ciutat s'ha abocat a celebrar-ho, però això no vol dir que sigui el Premi Ciutat Extraordinari, sí? Jo havia vist tantes coses del Pidan Chandri. També et dic una cosa, 250 anys mereixeria un premi extraordinari. Perquè, mira, a més, porta 250 anys fent coses per Sant Cugat. Primer va delimitar els terrenys. Després es va convertir en el símbol de protecció de la Torre Negra. I, a més, porta 250 anys, són 2 segles i mig, sense queixar-te a l'Ajuntament. Si això ho fessin els veïns, alcalde, què? Seria collonut, també, com el Pidan Chandri, els veïns, que no es queixin. No ens posarem ara en segons quins merders, que avui estem de celebració. El Pidan Chandri mereix el màxim reconeixement, però no és el premi
Extraordinari de Sant Cugat 2023. Tu vols saber qui és? Sí, jo en tinc moltes ganes, ara posem-nos seriosos, tinc moltes ganes de saber quin és el Premi Extraordinari Sant Cugat 2023 i per això demanem que pugi a anunciar-lo l'alcalde de Sant Cugat del Vallès, el senyor Josep Maria Vallès. Alcalde. Molt bona tarda. Per la seva extensa i prolífica trajectòria com a professor universitari, escriptor, historiador i articulista, i convertir-se en un autor de referència en l'estudi del periodisme català i el catalanisme polític i cultural, el Premi Extraordinari a tota una trajectòria Sant Cugat de l'any 2023 és per a Josep Maria Figueres i Artigas. Arribo a Sant Cugat, per casualitat, perquè aquí va haver-hi la Universitat Autònoma, la Facultat de Lletres, i jo tenia clar, era lector d'aquella època de finals dels 60, començaments dels 70, del Telexpress, i sabia què significava aquesta universitat. Estudio història i em dedico a la història. Era una manera no de donar resposta a una curiositat intel·lectual, sinó també de conèixer el per què succeeixen els fets. M'agradava la història, m'agradava el periodisme i la convergència, la fusió va ser la història del periodisme. I aleshores he fet estudis d'autors, estudis de diaris, estudis d'èpoques, etc. El meu dia a dia, sense la docència, està concentrat en recerca, lectura i aleshores doncs, segueixo treballant amb un ritme més fluix, segueixo amb la investigació i, per tant, iniciatives que he començat, com l'obra completa de Valentí Almirall, espero que arribin a la culminació amb el tercer i darrer volum. Una altra obra que també segueix aquesta línia és la de Pau Casals. I el tercer és els discursos de Lluís Companys durant la seva etapa republicana, des de l'any 31 fins al 36. Aquesta seria una mica la panoràmica del que estic fent i del que m'agradaria acabar de fer. Però per un historiador que li encurioseixi la història i que tingui interès pel món, mai s'acaba. Molt bona nit. Les primeres paraules vull que siguin de felicitació pel que han estat reconeguts. Representen per mi el que és aquesta ciutat. Sardanes, música, cultura, solidaritat, sentida felicitació. I també m'ha agradat molt, ha estat uns moments molt bonics, que els nens i nenes pugin a l'escenari. Els hi donem el millor, però també els fem esforçar, jugant a escacs, jugant a futbol, ballant, cantant, és, penso, important. I és clar, sense l'alcalde i sense l'Ajuntament, avui jo no seria aquí. A ells, moltes gràcies per haver confiat en mi. Però, esclar, a fora hi ha una exposició de llibres i aquí ja s'ha dit tot. I ara he quedat molt relaxat perquè ja no cal que digui res més, no cal que vinguin els presentadors, perquè els professors tenim una tendència a voler explicar els antecedents, les repercussions, les causes, les característiques, els entorns, i clar, ens allarguem. Però sí que voldria fer dos flashos, tres, de petites anècdotes relacionades amb la història mirant enrere. I ja que estem a l'Ajuntament, els vull explicar que fora dels protagonistes no ho coneixen. Una de, diguem-ne, la Cada i l'altra la Careu. La Cada sabia que l'Ajuntament de Sant Cugat
ens va ajudar l'Octavi Galcedan, el Jordi Permanyer. Quan vaig arribar a aquesta ciutat vam començar ja a fer coses, els catalans hacen coses. I vam fer una revista que es deia Estudis santcugatencs i l'Ajuntament ens va ajudar. I vet aquí que per presentar la revista vam fer la invitació amb un il·lustre filòleg, el rector de la Universitat de Barcelona, Antoni Miquel Badia i Margadit, Antoni Badia. Ell va venir i ens va fer la conferència deliciosa, preciosa, sobre els orígens etimològics de Sant Cugat. Però la va fer a les 10 de la nit, tenia l'agenda molt plena, ara no es podria fer. El bonic del cas és que ja a les 10 i un minut estava a la porta de l'Ajuntament, al Plaça de Barcelona, esperant-lo, i aleshores arriba amb uns 600 i havia fet la rebassada de nit per venir a fer aquesta conferència, en la qual li vam donar les gràcies i ja està, però va ser la sala plena. Seria la cada. La que deu és que, no direm ni l'any ni l'alcalde, però de ben jove vaig tenir moltes activitats de treball a Sant Cugat. Una d'elles va ser treballar en el Padró l'any 70, tenia 20 anys, i vaig entrar a les cases de 3.000 persones, la part de darrere del monestir, i vaig veure una entrecada de Sant Cugat. Parlem de l'any 70, fa 50 anys. I allò em va fer adonar, perquè ho vaig viure en pròpia carn, del difícil que era el resistir, aguantar i continuar i tirar famílies endavant, que sempre es diu, però hi ha molt d'esforç. I aleshores aquesta vinculació de solidaritat l'he portada sempre. M'ha agradat molt el que ha dit l'Omar quan ha parlat de que és enxaneta però que darrere hi ha els seus pares. Jo sense els meus no hauria pogut pas estudiar els sacrificis i l'esforç que van fer. Bé, aleshores la creu. Entro a treballar a l'Ajuntament, l'alcalde em nomena cap de premsa. I aleshores el primer que fa hi ha corresponsals, el Miquel Montserrat del Ciedo, el Joan Tortosa al Correu Català, fèiem reunions perquè hi hagués la normalització, la regularització del topònim, la T del Sant Cugat, i aleshores el primer que se m'acut és organitzar un arxiu per conservar tot el que hi hagi de i sobre Sant Cugat, fer reunions amb l'alcalde per poder informar la ciutadania. No vaig durar 2 mesos. Al cap de 2 mesos ja em va despatxar. Volia un Botafumeiro, volia una medalla i aquesta, diguem-ne, era la creu. Vaig arribar a Sant Cugat, com s'ha dit, per estudiar i els vull també fer un flash. Els professors ens van influenciar molt. Josep Termes, Albert Balcells, Manuel Mondó, Enric Lluc, etc. Jordi Carbonell. I d'aquests professors, el Manuel Mondó va donar una feina que era treballar a la biblioteca. I aquesta biblioteca és la que hi havia al monestir, és la primera biblioteca de la Universitat Autònoma. I en aquella biblioteca, en els baixos de la casa abacial, quan després van ser les classes també l'any següent, van anar a la Casa de Cultura, però la biblioteca es va quedar allà i després va anar a l'Autònoma. Doncs aquella biblioteca, i ho sé perquè em tocava de fer-ho, en els llibres hi deixàvem un segell i una marca. I la marca dels llibres era un tampó, avui en dia no es fa, avui en dia tots són codis de barres, i te'ls mires, era la rosassa del monestir, era l'escut que hi havia. Per tant, Sant Cugat, tan lligat a la Universitat Autònoma, té en aquest sentit aquesta marca que ho fa. I esclar, tenia la història, i el flash que els diria de la història, perquè és important que la puguem continuar com la literatura, ara que es volen treure els llibres més de l'ensenyament, com si el mercat no fos prou per retirar-los tot i substituir-los per pantalles, és que Marc Aureli Vila, el fill de Pau Vila, el geògraf, va dir una vegada, diu, els cotxes ja poden ser moderns, poden ser bons, parlava amb aquest accent d'exiliat veneçolà, fins i tot parlen, avui els cotxes escolten o fins i tot t'interpel·len, diu, tots els cotxes seran el modern que vulguis, però tots tenen un artilugi medieval que és un mirall per mirar enrere. I esclar, mirar enrere ho hem de fer, però ho hem de fer no per saber què ha succeït, sinó saber per què ha succeït. Aquesta per mi és una de les importàncies de la història i penso que en aquest sentit el viure a Sant Cugat és un goig amb aquestes particularitats que he pogut indicar. Sí que crec que
les persones que han rebut el premi, les persones que estan aquí, vostès ho són, que fan Sant Cugat, fa que puguem cridar com amb els nostres infants, amb la nostra joventut, amb aquests infants, com els qui te donen la vida, gràcies Sergi, Berta i Quima, per poder-los tenir, aquest Arnau i aquesta Carlota, que són una mica la nostra vida en aquest sentit, doncs tenim aquest sentit. Moltes gràcies i cridem, podem dir-ho, visca Sant Cugat, visca Catalunya i moltes gràcies per ser aquí. No, espera. Molt bon vespre, autoritats, guardonats, presentadors, amigues i amics, siau tots molt benvinguts. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquests Premis Sant Cugat de l'any, una edició extraordinària que recupera uns guardons anuals de reconeixement social fundats per Ramon Grau de la mà de l'Associació Amics de Ràdio Sant Cugat l'any 1982 amb el nom de Premis Sant Cugatenc de l'any. Uns premis que van ser rellevats entre els anys 2005 i 2018 pels Premis Ciutat de Sant Cugat i que es van deixar de convocar. La restauració d'aquests premis va més enllà del retorn a la tradició. És un retorn a la reafirmació de l'esperit santcugatenc i la clara voluntat de seguir avançant en l'enfortiment de la cohesió de la nostra ciutat. Són una plataforma per reconèixer la vàlua de la contribució que els santcugatencs i santcugatenques fan a la vida econòmica, cultural i cívica d'aquesta petita ciutat amb un gran poble dins, que ens enamora i que batega amb les iniciatives de la nostra gent. Una ciutat amb ànima. Recuperem les edicions no celebrades des de l'any 2019 per donar als premis la continuïtat que mereixen i també per expressar a les persones i les entitats distingides el nostre agraïment per l'impuls a projectes que milloren la qualitat de vida de la gent. Vull agrair i felicitar els premiats en la categoria individual, Osmar Omar, Oswaldo Romero, Àlex Florença, Sam Abrams i Laia Cid. I en la categoria col·lectiva, Sergi Sobirà, Albert Martínez, Guim Adell de l'empresa In Extremis Film Services, l'entitat de música tradicional de Sant Cugat, el primer equip de futbol femení del Sant Cugat Futbol Club, Fusió, Escola de Música i Dansa i l'entitat sardanista de Sant Cugat. I permeteu-me unes paraules de felicitació també per l'historiador i professor d'Història del periodisme català, en Josep Maria Figueres, distingit amb el Premi Extraordinari a una llarga trajectòria d'excel·lent feina feta i també de premis i reconeixements. Una persona molt arrelada i referent al nostre país i també, és clar, a la nostra ciutat, que va ser fundadora de les publicacions Estudi d'Art, Estudis Santcugatencs i Amics de Sant Cugat i ha col·laborat amb moltes iniciatives i projectes de la nostra ciutat. Els Premis Sant Cugat de l'any parlen de nosaltres, del nostre ADN santcugatenc, i aquesta essència mereix ser reforçada per signes identitaris en els que ens reconeguem, com són el monestir o el Pi d'en Xandri, que, com bé s'ha dit, enguany celebra els seus 250 anys. Agraeixo a l'escultor Pep Codó la seva col·laboració i la seva implicació a l'hora de crear, a partir del passat agrícola de Sant Cugat i la tradicional fava de Sant Medir, la que portem al cor cada 3 de març, ara una obra d'art, un nou guardó d'aquests premis. Volem un Sant Cugat amb i per a tothom, inclusiu, i volem que aquests premis siguin un reflex d'aquesta voluntat i del treball que fem des de la casa de tots. Sabem que per aconseguir-ho cal promoure les relacions entre les persones i gaudir de l'oportunitat de compartir entre nosaltres. Per això avui hem fet justament això. Hem compartit una actuació que per nosaltres és molt especial i reflecteix aquest caràcter inclusiu de la nostra ciutat. El gran monologuista Marc Buixaderes és un exemple de lluita i resiliència. Malgrat la seva discapacitat, va decidir tirar endavant un projecte que actualment està en diferents iniciatives teatrals i ens enorgulleix comptar amb ell en aquest acte tan significatiu. Gràcies, Marc, per ser avui aquí i gràcies a la Fundació Catalunya Creativa per fer-ho possible amb el vostre suport. En una celebració com aquesta, aquí, al Teatre Auditori, no hi podia mancar un tast de les arts escèniques que tant gaudim i que omplen aquesta sala habitualment. Gràcies als alumnes històrics de l'Escola Fusió que ens han interpretat l'himne a Sant Cugat
i a la ballarina Mariona Espuny, que ens delectarà aviat amb la seva actuació. I permeteu-me expressar també el meu agraïment als periodistes santcugatencs Marina Romero i Aleix Parisser, presentadors de luxe d'aquesta nit, així com a totes les persones que han fet possible aquesta ballada, la comissió de propostes, els membres del jurat, els organitzadors, col·laboradors, equips tècnics, Teatre Auditori, Cugat Mèdia i tot Sant Cugat, aportant el vostre gra de treball, implicació, suport i col·laboració. I gràcies als mitjans de comunicació a tots que heu difós i cobert aquest esdeveniment de ciutat. Aquest vespre hem reconegut projectes inclusius, solidaris, socials, culturals i esportius que tenen en comú el compromís, la capacitat d'emprendre reptes i el lideratge de persones amb una voluntat i tenacitat. Cada gest, petit o gran, contribueix a construir una societat més justa i equitativa, que té cura de la nostra gent des del respecte i la convivència. Que aquesta represa dels premis d'avui sigui també una mostra del nostre compromís per seguir treballant plegats per un Sant Cugat millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. Ensenya'l bé, que aquest premi és... Vine, vine. Ensenya'l, que vegin com és aquesta fava. Posem-nos aquí al mig. Ara ja ens podem acostar, sí. Gran professor, va ser d'universitat, gran professor. Va ser el professor, Teu també, sí, dels dos, Sí, dels dos. Dels dos. No. Ah, del Marc també, Del Marc també, diu, sí. Fem una última fotografia, alcalde? Sí, ja ho hem vist. Senyor Figueres, vinga, doncs. Un fort aplaudiment, un últim fort aplaudiment. Premi extraordinari, Sant Cugat 2023. Moltes gràcies. Poden baixar, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, Marina, estem arribant ja... Sí. Al final, pràcticament. Gairebé. En primer lloc, moltes felicitats a premiats i premiades. Estem a punt d'acabar, però que ningú marxi. Sí. Ara farem pujar tots els premiats i premiades per fer una foto final de família, per recordar aquesta recuperació dels Premis Sant Cugat de l'any. Però abans, què us sembla si tenim una actuació espectacular de dansa? Diem espectacular perquè és la Mariona Espuny, és una jove ballarina amb un futur internacional brillant. Repassa'ns una mica la trajectòria. Mariona Espuny és neta de Pilar Roig, fundadora de Fusió, Escola de Música i Dansa, que avui ha rebut un premi, un centre més de 50 anys d'història. Medalla d'or al concurs internacional Nijinsky i als Premis Jujol de Catalunya. Ha estat seleccionada també a nivell mundial per accedir al Royal Ballet School de Londres. Això és... Una meravella. I què ens interpretarà? Mira, avui ens interpretarà la Mariona Espuny el Nocturn número 2 de Chopin amb coreografia de Williams Castro. Per tant, actuació de Mariona Espuny i tot seguit premiats i lliuradors de premis cap amunt que farem la foto de família. Però ara, un fort aplaudiment per la Mariona Espuny.
Vinga, dale. Mariona Espuny. Felicitats. Enhorabona, Mariona. Bé, doncs, ara sí que hem arribat al final d'aquest magnífic acte. Demanarem que pugin tots els premiats. Premiats cap amunt. Vinga. Lliuradors de premis cap amunt. Tots. Què trobaran el públic a fora? Què trobarà? Trobarà de tot. Trobarà de tot per acabar d'amenitzar la nit, no? Alguna cosa per refrigerar-se. Ara. Això sempre interessa, eh? Sí. Ja us hem dit que us quedéssiu, que hi havia sorpreses. Sí, aquí fora ara passarem una bona estona i podrem comentar com ha anat l'acte i felicitar també els premiats i les premiades. Aneu pujant, sisplau, tots els premiats dels 5 anys, Premi Extraordinari també, individual, col·lectiu, tots els lliuradors de premis. I deixeu-me, abans de marxar, agrair, evidentment, a tècnics de so, il·luminació, realització, producció, coordinació, a la gent de premsa de l'Ajuntament de Sant Cugat, que ens ha ajudat moltíssim també en aquest acte, a la Fundació Vinna, empresa d'inclusió social que ha preparat el càtering, la Fundació Catalònia, empresa social col·laboradora, al Teatre Auditori, evidentment, que ens ha acollit, a Cugat Mèdia i a tot Sant Cugat. Moltíssimes gràcies i a vosaltres per haver vingut també. I ara un fort aplaudiment pel pariser que s'anirà a treballar, que empalma aquest acte amb la ràdio, eh? Gràcies. Ara farem la foto amb tots els premiats i els lliuradors de premis i donarem per acabat aquest acte, aquí al Teatre Auditori. Gràcies, Marina, també. Gràcies, Aleix. Un plaer. Serà una gran foto, eh? Sí. Una gran foto de família. A veure si cabran tots. A veure. A veure, potser haurem de fer... On està la Lali? Bé, aquí també hi cabeu, en aquest costat. Marxat, fa la foto. Què més? Des de dalt. Lali, digue'ns si vols alguna indicació. Més cap aquí? Més cap a la dreta. Veniu més cap aquí, sisplau. Va, cap a la dreta. Més cap aquí, els que esteu allà al final, ajunteu-vos. Aquí, perfecte. Mira, aquí Alcalde, al mig. Al mig, alcalde, sisplau. L'alcalde sempre al mig. Aquí hi ha espai, si voleu, també. Lali, així com ho veus? Bé? Sí? Una mica més cap a la dreta, una mica. Més cap aquí. Jo crec que hauríem d'ajuntar una mica les puntes, no? Ens posem així, ens ajuntem una mica tots, més endintre, aquí. Sí, uns a davant dels altres. Osvaldo, no se't veu, cap aquí davant. Osvaldo, va, que ho farem bé, això. Lali, ara què tal? Jo surto ara, Millor o no? Va bé? Vale. Vinga, fort aplaudiment i fotografia final. Moltíssimes gràcies. Ho tenim, perfecte. Ho tenim, molt bé. Gràcies a tots i a totes. Fins l'any que ve, moltes gràcies i ara a gaudir del càtering que ens ha preparat la Fundació Vinna.